Com és una traducció professional en directe? Els traductors d'avui no traduïm en un Word, almenys en la majoria dels casos. Fem servir eines de traducció assistida. I fixa't que he dit assistida, no automàtica, perquè aquestes eines no tradueixen per nosaltres, sinó que ens ajuden a emmagatzemar les nostres traduccions, a treballar en diferents formats d'arxiu i a mantenir la coherència d'estil i terminologia. I això, evidentment, també beneficia el client. Dona'm 4 minuts i et mostro com és una traducció en directe. Bé, ja ho tenim aquí. Primer de tot, us vull mostrar com és la interfície d'usuari d'un programa de traducció assistida per ordinador. Avui farem servir Trados Studio, que és un dels més coneguts i dels que més utilitzem els traductors professionals. D'acord? A la part central de la pantalla tenim la zona d'edició de text. A la columna de l'esquerra tenim el text original, en aquest cas en anglès, i a la de la dreta és on anirem escrivint la nostra traducció. A la part superior de la zona d'edició, a la part superior dreta, tenim el glossari. Un glossari és bàsicament un llistat de termes en l'idioma original i l'idioma d'arribada, amb el seu equivalent. Per què són tan importants els glossaris quan traduïm? Principalment per mantenir la coherència en la traducció, és a dir, traduir els termes de la mateixa manera al llarg d'un text, d'un projecte o de diversos projectes d'un mateix client. I, en segon lloc, per millorar la productivitat i, evidentment, oferir un text final amb una qualitat superior. Els glossaris els pot crear el mateix traductor, per exemple, un traductor especialitzat en traducció mèdica tindrà un glossari anglès-català de traducció mèdica, o els pot proporcionar el client, i això també és molt important perquè a vegades cada empresa o cada marca diu les coses d'una manera i això s'ha de respectar. Per això són tan útils. Bé, a la part esquerra del glossari tenim la memòria de traducció. Ara ho veurem. Per exemple, si traduïm la primera frase, i tornem a fer clic, ara veiem que surt a la part superior de la pantalla. Això és perquè la memòria de traducció és com una espècie d'espai d'emmagatzematge on es desen les traduccions humanes, les nostres pròpies traduccions. I per què és tan important desar-les? Perquè, per exemple, si aquesta frase es repeteix més endavant al llarg d'un projecte o en un altre text del mateix client, ja la tenim emmagatzemada i la podem reaprofitar i mantenir la coherència al llarg del text. Ara passem, ara sí, a la traducció en directe. Anem a fer la següent frase. En aquesta frase que acabem de traduir, si us fixeu, hi ha un terme i de fet ens surt aquí dalt. La paraula term s'ha de traduir per terme, no s'ha de traduir per condicions ni per cap altra paraula. De fet, si obrim el terme, veurem que ens posa que en contextos legals s'ha de traduir per terme. Aquí tenim l'anglès i aquí tenim el català. Passem a la següent frase. Mireu, aquí em marca una errada que he fet en teclejar. I això també és molt útil perquè et va marcant els errors ortogràfics que pugues fer mentre vas escrivint perquè els pugues modificar en temps real. Bé. I ara què passa quan passem a la frase següent? Aquí em mostra una coincidència parcial a la memòria. Si us fixeu, aquí posa 95%, és a dir, és similar en un 95%. A la memòria vam traduir una frase molt semblant, simplement canviava la paraula agreement, acord, com tenim aquí, per contract. Així que al text actual l'únic que hem de fer, podem aprofitar aquella frase que tenim a la memòria que hem traduït nosaltres mateixos i simplement canviar la paraula que és diferent. Ja ho tenim. Passem a una altra frase. Espereu aquí, que us ensenyaré una cosa. Quan començo a escriure la traducció del reglament, si us fixeu, s'obre aquí una finestreta del glossari. També em surt aquí dalt.
General Data Protection Agreement seria Reglament General de Protecció de Dades en català. Com que tenim aquest terme, l'hem de respectar i a més el podem introduir de manera molt ràpida simplement fent clic. També tenim un altre terme en aquesta frase, que són les sigles. Ens diu que les sigles d'aquest reglament són RGPD. Així que ja veieu en directe la utilitat que té el glossari en aquests casos, no? I passem a l'última frase. En aquest cas, si us fixeu, tenim una marca de format, un text en negreta, i el volem mantenir, així que copiarem l'anglès directament per no equivocar-nos i farem la traducció. Bé, ja hem acabat de traduir aquest petit fragment i ara us vull mostrar com és el resultat final, és a dir, com era el document original i com serà el document traduït. Bé, aquí tenim el document que acabem de traduir i ara l'exportarem perquè tingui el mateix format que el document original. Ja el tenim aquí. I li posarem català. Doncs bé, si us fixeu, ara us mostro com era el document original, era el punt 3 d'aquest document de termes i condicions, tenia aquest llistat, ABC, tenia també el format en negreta que comentàvem al final, i si us fixeu, el text que acabem d'extreure, que acabem d'exportar de l'eina en català, té exactament el mateix format. En aquest cas era un text molt senzill, en format Word, però clar, com ens ajuda això? Les eines de traducció assistida ens permeten traduir diversos formats, Word, Excel, PowerPoint, fins i tot InDesign i moltíssims més, no? Llavors, això ens permet importar un arxiu, extreure el text i traduir-lo, i quan l'exportem tindré exactament el mateix arxiu, simplement en un altre idioma, i respectar el format al màxim possible. Per tant, són també molt útils en aquest sentit. Espero que aquest vídeo hagi aclarat alguns dubtes de com és una traducció professional, i si teniu qualsevol dubte, qualsevol pregunta, no dubteu a enviar-nos un correu electrònic. Us deixo l'adreça a la descripció. Gràcies i fins a la pròxima.